Aquí. En Puig està quadrant, no ho havia vist mai, tio. Jana, que el cul no surti més. 3, contraforts avall, laterals avall i amunt. Agulles preparades. Esther, amunt, mira amunt. Amunt. Afra. Jana, entra una mica al cul. Ens col·loquem braços. I 1, 2, 3. Contraforts avall, laterals avall. I Jana, no treguis més el cul. Mirem amunt, dosos, tranquil·la. Jana, entra al cul. Així, molt bé.